We have more than 400 million people today with moderate to complete hearing loss, and those numbers are expected to rise to something like 700 million by 2050 due to our aging populations in general. La figura de l'audiòleg és necessària perquè necessitem poder mesurar els diferents aspectes de lo que és el fenomen auditiu per poder tractar i controlar els dèficits que pugui tindre la població. En España pues no existía la carrera y Vic ha sido pionera en el tema de la audiología general. Este grado yo creo que es para las personas que amamos la ciencia, la audiología y que queremos aportar más a la sociedad. En l'últim informe sobre els principals factors de risc que desencadenar una malaltia neurodegenerativa, especialment un deteriorament cognitiu, s'ha afegit ja el tema de la pèrdua auditiva com a factor de risc. Ara més que mai és important tenir en compte això, que la pèrdua d'audició no està només associat a l'envelliment, sinó que implica un factor que pot desencadenar o accelerar l'aparició de malalties que, en aquest cas, per exemple, neurodegeneratives. Simply put, I'm afraid there are not enough educated, trained audiologists and clinical professionals in the world today to manage this growing burden of disease. Pues el Audiolab nos proporciona todo el equipamiento que necesitamos, tanto en hospital como en clínica atendiendo al paciente. Nos ayuda a tener mejor precisión a la hora de resolver un problema dentro de estos centros, ¿no? Sortir de les classes i posar-me ja en el rol d'audiòlegs, aprendre també d'altres alumnes i companys que potser ja estan exercint aquesta professió, tot el que impliqui sortir aquests dubtes que es poden trobar al dia a dia i que, per tant, jo crec que al final amb aquestes instal·lacions tan novedoses el que fa és ajudar-los a créixer a nivell professional. A experimentar, a fer, a mesurar l'audició amb aquells estris, amb aquells aparells més sofisticats, que en aquest moment molts d'ells encara no estan disponibles dins del que seria el servei sanitari català. For this reason, supporting the development of education programs and teaching laboratories, particularly in countries that don't necessarily have a very strong program of audiology education, is extremely important for the William Demant Foundation. I un dels papers més rellevants que tindrem que fer en els propers anys és que la informació del que és un audiòleg i l'audiologia entri dins del coneixement de la nostra societat.